donar la benvinguda a aquest espai dedicat a parlar de tot allò relacionat amb nosaltres, les dones. Des de totes les vessants, creences i posicions que ens permetin i ajudin a entendre, veure'ns i créixer com les persones que som. Volem que sigui un programa interactiu i participatiu. Aquesta sempre se m'enreda. Participatiu, en el que puguin tenir veus totes les dones. Si teniu quelcom a dir, podeu fer a través del telèfon al 93 795 79 12 o pel Facebook Live de la ràdio, que ara mateix estem emitint en directe. O sigui que si ens voleu posar cara, entreu i ens veureu. També ens agradaria que els homes es vinculin perquè és un sumar esforços per un conviure més equilibrat. O sigui que si esteu interessats en el tema d'avui, que és dels dos costats, i homes-dones, doncs aquí estem. I si voleu saber de què anirà el programa o tornar-ho a escoltar, ens podeu trobar en el Facebook Dones Ràdio Arenys de Mar. Allà hi trobareu les publicacions del que farem cada setmana i els podcast, vídeos i programes emesos. Us parla Rim Garcia i en el so tenim a David Valverde. Comencem! Dones avui, amb Sally Aponte i Carlos Pérez. Som-hi, som-hi amb Tanit Navarro, amb aquesta Mujer, coge tu poder, amb el que comencem un Dones avui, amb el Carlos Pérez. Molt bona tarda. Bona tarda, ara feia dies que no ens veiem, eh? Molt benvingut, i amb la Sally Aponte, que hem estat uns quants dies sense veure-la. Bona tarda. L'hem tingut perduda per ahir. Pues sí. Sí, sí, però ja la tornem a tenir aquí. Doncs molt benvinguts, i avui donem la benvinguda a Maite Domènech Riera. Molt bona tarda, Maite. Maite ens ve a parlar d'un tema... Ella diu, he buscat coses que diu, i diu, el tantra, que és del que ens parlarà, té una cosa molt bonica a dir-te, i és això. Primer, abans de servir als altres, ser completament egoista. Com vols servir als altres si no has arribat primer al teu ésser interior? Sigues completament egoista. Si la teva pròpia llum interior llueix, podràs ajudar els altres. Mm-hmm. Així és. Així és. Bueno, el tantra diu moltes coses, eh? Sí, entre d'altres. Moltes. Però bueno, sí que et diu primer mira't a tu. Uh-huh. Perquè si la font està seca, diguéssim, si hi ha molta gent que té set, no? I venen a abeurar-se a tu, però tu estàs seca, diguéssim, tampoc tens res a oferir. Uh-huh. Per tant, primer, omple't tu, cuida't tu, estigues amb tu, amb la teva consciència, en la teva evolució i en el teu brillantor, i després podràs, no, anar... Repartir. Exacte. Clar, si un està buit no pot. Doncs ens l'ha portat el Carlos i la Sally, i ens la presenten i ens l'entrevisten. Vinga. Perfecte, doncs podem dir que és conferenciant, terapeuta i a la vegada també formadora de professionals en tantra, que dirigeix la formació Tantra del Cor i que actualment imparteix seminaris, cursos, conferències sobre l'evolució emocional i espiritual tant a Espanya com a Mèxic i a Perú, aportant el missatge vital i autèntic d'una nova manera de veure la vida. És autora dels llibres Un sí a la vida, de Mandala, Manual d'iniciació, o sigui, d'iniciació al tantra, també de l'editorial hispano-europea, Nou Latidos, de Mandala, i és també directora i creadora dels canals de YouTube Sexo Sentido, Sexo sense la E, o sigui, és SXO, que és per joves, i un canal que és un canal educatiu de sexe conscient per adolescents, i Vivir desde dentro, que és un canal que aporta herramientes per a tenir una nova vida plena. Col·labora amb diversos mitjans de comunicació, televisió, ràdio, premsa, tant nacionals com internacionals. Hola, Maite, bona tarda. Ja has començat una mica a parlar amb la introducció que hem fet. Mm-hmm.
Ja et volia comentar que efectivament hi ha molts tabús a la nostra societat i la sexualitat és un de molt important. Aquí depositem molts judicis i això és bo, això és lleig i no deixem fluir. I s'ha de veure, suposo, que amb naturalitat, ara ens ho explicaràs, sense repressió, i viure-ho des d'un altre lloc, des de la nostra part divina, que és com som, un esperit que habita un cos. Tu mateixa moltes vegades t'hi sentit perquè he participat també en algun curs que imparteixes, per ser molt interessants, que venim de dues cèl·lules sexuals, que som intrínsecament sexuals i que l'energia sexual no la tenim ben col·locada. Gent i mica. Sí, realment. Què és el tantra, Maite? Explica'ns. Espera't. Primer, deixa'm, perquè el tantra, clar, és superampli. Això que estàs dient, venim de dues cèl·lules sexuals i d'un acte sexual, no? O sigui que realment, esclar, sortim d'aquí, no? És el més primari, no? Però està tan mal col·locat, està tan mal... És que el sexe ha estat tan reprimit que és com una energia, és una olla a pressió, no? Tens una olla a pressió en allà, que allò està a punt d'esclatar, sí, però ningú sap com baixar, com regular aquesta energia, o sigui, aquest foc. I com que no sabem com gestionar aquesta energia, som petites bombes, no? Petites bombes caminant pel món, no? Sobretot l'energia sexual més masculina, que no vol dir només la dels homes, però més masculina, que està més en els genitals. Aquesta és la nostra energia sexual vital, no? Però és això, torno a dir, com que no la sabem canalitzar, com que ningú ens n'ha ensenyat, som mines, allò, cuidado qui toques, cuidado com... Perquè allò pot explotar d'una manera o d'una altra. I el que fa el tantra, una de les parts, no? una part de la visió tàntrica, és ensenyar a canalitzar aquesta energia. Si tu tens una energia sexual, que torno a dir, és la mateixa que vital, neix en els genitals, per això se n'hi diu sexual... Si tu tens una energia que no només està en els teus genitals, sinó que aprens a través de tècniques, que si un cas després en parlem, no? A través de tècniques aprens a aquesta energia que estaria allà, aquesta olla a pressió, que està, no? Que estic dient que la tenim als genitals, aprens a fer pujar, o sigui, que l'olla a pressió sigui tot el teu cos, no sigui uns genitals. Per tant, no hi haurà tanta tensió dins teu, sí? Vale, doncs el tantra, d'alguna manera, t'ensenya això, gestiona la teva energia vital sexual. Si tenim això, vivim sense tensió, vivim més alegres, vivim molt més mirant també l'altre, respectant a l'altra persona. Sí, no és aquell sexe de descàrrega i prou. A part d'això, el tantra és molt més. És una manera de... Com t'ho diria? De que se'n vagi... De comprendre la vida. De que se'n vagi aquest personatge en el que estem ficats, no? Que cadascú té el seu personatge, de comprendre que realment el que hi ha dins nostre, la nostra essència, ja sé que això sona molt trillat i molt... A vegades es diu massa sovint, no? Però que som amor pur és així. Sí? Doncs el tantra el que et mostra és aquesta essència teva pura. A mi, perdona, jo volia fer una... Perquè anar parlant a mi m'ha quedat una cosa que m'agradaria, que potser és important. Es parla molt del sexe. El sexe és molt present a la societat. Es fa servir des de moltes vessants. I tu dius que és com una olla a pressió, però hi és. Hi és present. Vull dir, tu veus una pel·lícula i pot deu faltar perquè hi hagi o sexe o alguna relació. A tot arreu. No? I comentes que està com mal gestionat. On està la falla, no? Això una. I després l'altra que has dit de l'amor, que és una paraula que s'ha fet servir molt per moltes coses i potser l'essència del que significa s'ha perdut, no? M'agradaria també que la defineixis com a pràctica. M'explico? Deus explicar perquè jo no t'entenc, a veure. L'amor com a pràctica, sí. Sí, com el practiquem, m'entens? Des d'aquesta vessant de dir, som amor, val. Com el practico jo en el meu entorn, aquest amor, no? Aquí val. Aquestes dues coses penso que són com dues coses importants a poder comentar. A veure, torna'm a refrescar la primera. La primera és la del sexe comprimit. Sí,
que està tot arreu, està dius. Tot arreu. Val, però és que això comença des de... A veure, explicar-ho així rapidet és... Bueno, ho intento. Tots tenim un patró sexual. Tots hem començat d'alguna manera a tenir relacions sexuals, primer amb un mateix. Sí? Normalment, segons com està la societat, tu tens el sexe. Val? Com que el sexe s'ha reprimit tant des de los inicios, val? Perquè és una força superpoderosa i com que no se s'ha pogut manegar, el que hem fet és tapar-ho i reprimir-ho. Com normalment aquesta societat, com hem començat tots a tenir relacions sexuals? Amb mi mateixa, no? Amb tu mateix, com? Des de la tranquil·litat, ens buscàvem un espai, amb una des respiració... Del pecat. Sí, des del pecat. I Déu buscat. Et veu. Des de la prohibició. Bueno, no, i el sentir-te culpable perquè ho feies. Per tant, i el cos no es toca. Exacte. Per tant, si comencem així, si un mateix comença així, ràpid, perquè saps que allò no està bé, que no t'atrapin, que no et sentin, que no... El cos està tens, la respiració superficial, sí? Val. Així és com tu comences a introduir-te en el món sexual. Quan tinguis una parella, creus que això canviarà? O que continuaràs masturbant amb aquella persona, tant si ets home com si ets dona, si tu t'has après a masturbar tu d'aquesta manera, de manera, com es diu això, de descàrrega, no? Que és una cosa que tens allà que no saps què has de fer amb aquesta energia, no? Tens una excitació, algo que t'està pressionant i dius, ostres, això ho he de fer fora. Doncs quan tinguis una parella faràs exactament el mateix, perquè no perquè siguis una mala persona, és que ets un ignorant, som uns ignorants d'aquest tema. Per tant, això es va, com vam començar, es va perpetuant. Com que els adults no ens, en general, no ens responsabilitzem d'aquest tipus de sexe que tenim, i a vegades no tenim ni idea que hi ha un altre tipus de sexe, doncs ho anem deixant en herència al jovent, als fills, no? I així anem fent que això sigui una cadena interminable de deseducació sexual, no sé com dir-ho, no? De mala informació sexual. I per aquí, per això a mi m'agrada tant entrar, no sé si m'adalanto, però bueno, del tema de sexualitat per adolescents, no? Per això vaig fer aquest canal de YouTube, perquè almenys els nanos sàpiguen que hi ha una altra manera de funcionar. Que després poden triar la pornografia, que és el que hi ha, és el plat del dia, te'l trobes encara que no el vulguis a tot arreu, o que sàpiguen que hi ha un altre lloc que et pots informar i després tries. Però si no, és que ni això pots triar. L'amor. No? Com... Bueno, del sexe a mi hi hauria un altre, no? Que és, i això podem entrar després, no? Com arribes a aquest sexe en el que tu et trobes a gust, no? Amb tu mateixa i les teves relacions poden ser plenes, no? Clar, primer, com dèiem abans, la presentació, sent egoista. Egoista què vol dir, en aquest cas? És fent-te responsable tu i mirant-te tu quin tipus de sexe és el que vols. Però és que a vegades no n'hi ha prou d'això, perquè és que no saps quin tipus de sexe vols. Jo faig consulta i hi ha moltes persones que venen i em diuen, estem cansats d'això, no sé, no em dóna plaer, em sento buit, o em sento buida, no em sento que m'entenen... Però és que no saben que hi ha un altre tipus de sexe. Després és quan jo els explico. Que hi ha una... Però venen amb total desconeixement. No, aquest és el que em refereixo, aquest altre tipus de sexe. Val. Què vol dir? Val. Que seria el sexe tàntric. Vale. Doncs, tot el contrari del que hem dit abans. És un sexe on et dones temps, on aprens a respirar. La respiració és tan important, tant que és el primer que vam fer al néixer. Vam néixer tots amb un... Sí, no? Sí. Amb una inhalació, no, i l'últim que farem al morir, amb una exhalació. L'últim que fem és una exhalació. Per tant, tenim un patró de respiració. Com respirem, vivim. Val. Per tenir un bon sexe i per tenir una amplitud molt més de que l'energia sexual s'expandeixi molt més pel nostre cos, el que deia de fer créixer... Sí, que no estigui només concentrada en els genitals, sinó que estigui en tot el cos. Això és gràcies a la respiració. Val. Després, això, aquest espai, aquesta respiració, hi ha unes claus, hi ha unes eines que se'n diuen les claus tàntriques, que t'ajuden, no, a que el sexe sigui molt més conscient.
El sexe deixa de ser, com tu molt bé dius, deixa de ser genital per ser... O sigui, l'energia és com que l'eleves. Quan més l'eleves pel teu cos, amb el que se'n diuen xakres, quan més tu ho eleves, més profund és el contacte, més de sentir. Deixa de ser algo superficial, algo... Sí, és que és molt superficial el sexe, i molt mental, i molt físic, no? I molt de desconnexió. El sexe tàntric és de connexió amb tu mateixa. Fixa-t'hi, has dit una paraula que avui quedaria com molt important, eh? Connexió i desconnexió. Fixa-t'hi que en un acte sexual que representa que hauria de ser de molta connexió, no és cert, no és cert. I moltes vegades et queda aquest buit després de dius, no? Clar, i això és la connexió o la desconnexió, no? Saps què passa? Que funcionem d'una manera tan ràpida per la vida i es premia tant la rapidesa, l'agilitat, no? Tot és urgent, tot és... Cada vegada anem més estressadíssims i ens situa molt al cap. Val? El cap, per molt intel·ligent que siguis, només serveix per pensar. Això és una cosa que repeteixo sempre. El cos és el que sent. I com que cada vegada estem més desconnectats del nostre cos, sí, cada vegada sentim més. Ai, perdó, cada vegada sentim menys, val? I pensem més. Què passa? Que es troben dues persones amb dos caps, però desconnectats del seu cos. Val? I a més, sense aquesta consciència de dir, va, anem a agafar una estona, anem a fer un massatge, anem a sentir, no? Anem a despertar el cos perquè ja sabem que li està costant. Anem a, saps? Tot aquesta connexió amb un mateix, sí? Que aquest tall que tenim del cervell o del cap amb el cos desaparegui en tu, clar, imagina't, després us trobeu dos éssers conscients, amorosos, perquè teniu el cor molt més obert, amb la respiració i amb les altres eines tàntriques, és que no té res a veure, deixa de ser sexe, és que deixa de ser sexe. Hi ha molts homes que s'espanten, no?, que venen a consulta, però què vols dir? Perdré la meva masculinitat? No, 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 no. Tu comences amb petites coses, tots, comenceu amb petites coses, amb aquest tipus de respiració, amb aquest moviment, aquestes cosetes que... No puc dir-ho tot ara aquí, perquè és molta informació, però si voleu, per exemple, el canal de... Bueno, jo he penjat un petit vídeo teu perquè la gent, com a mínim, faci un tastet, no? Val, sí, perquè això en el canal ho explico cosetes d'aquestes més concretes. Aquí és una mica difícil explicar tot seguit. No, aquí és com molt general, però vull dir que aquesta informació que estàs donant és com molt important per entendre el que és el tantra. El tantra... aquí estem parlant de la vessant, que és la que tothom coneix més i relaciona més el tantra amb la sexualitat, no? Que és molt més, per això vindria després lo de l'amor, no? Però que sí que està bé aquestes pinzellades que estàs donant, no? Perquè aclareix. Sí, deixa'm dir que el tantra en si és difícil d'explicar, perquè, doncs, torno a dir, no? Sobretot és molt experiencial, i segons cada... Tu practicaràs tantra, la Sali practicarà tant de cada un, i cada un ho explicarà a la seva manera. És on et porta, són unes eines, no?, que et porten a un estat de no mente. Això és el tantra, un mètode per arribar a la no ment. I cadascú que practica dirà, ostres, doncs per mi el tantra a mi m'ha ajudat a sentir molt més, a mi m'ha ajudat a ser més sensible, a mi, això, elevar l'energia, o no pensar, quan no penses, torno a dir, estàs al cor. Sí? I d'aquestes eines, n'hi ha unes quantes que et porten al tema sexual. Sí? Per favor. Molt bé. Perdó, no el tenia desconnectat, tothom que ens està sentint. Sí? Doncs això, tantra podríem definir com un mètode per arribar a la no-ment. I que algunes d'aquestes eines serveixen... O sigui, seria... Agafaria el sexe, el tantra agafaria el sexe per arribar a la no-ment. Perquè siguin dues persones sense ment fusionant-se. I tot això, de veritat, que sona molt místic, molt allò inabastable. No. Jo sempre dic, jo soc de Ripoll... I si una de Ripoll, que no havia sentit de parlar de tantra en sa vida, m'entens, ha arribat a on te puc arribar... Exacte, saps? Tothom pot. Que no s'espantin, que no és de cop i volta et passaran grans coses. Poquet a poquet, petites tècniques, veuràs com, ostres, que guai que és això, saps? Ostres, no et fa perdre res, et fa guanyar. I per això el que deia, els homes, a la que veus que ostres, practiquen això, i dius, ostres,
doncs no em fa baixar la meva masculinitat, al contrari, no? Estic més relaxat, no estic tan tens durant l'acte sexual, puc estar molt més veient a la meva parella, ens escoltem més... Ai, tots són beneficis, la veritat. Molt bé, i de l'amor? A l'amor a la pràctica? De l'amor a la pràctica és el mateix, és que gràcies a que aquesta tècnica vas obrint el cor, uh-huh. i quan se't va obrint el cor, la vida la veus diferent, uh-huh. ja no la penses tant. Ja la sents la més. Vius. Com que la vius, com que la sents, mm. quan et ve una persona que t'explica què sé jo de la seva vida, tu estàs allà. No estàs pensant en les teves coses, que és el que sol passar. Tens molta més empatia, tens molta més compassió, no? Perquè, sí, perquè doncs, estàs més en el sentir, no? Veus la vida d'una altra manera, de veritat, eh? Seria com una vegada... Allò que hem començat amb la frase, no?, de ser egoista i mirar cap a dintre teu, egoista en el bon sentit de la paraula, clar. L'egoisme també és una paraula molt, molt castigada. Tenir-te en compte, no? Sí, però que és una paraula en si, col·lectivament, com molt castigada. I tu t'estimes, la segona part seria el compartir, no? O sigui, realment l'amor és quan tu comparteixes amb els altres. Mm-hmm. I no parlem només d'una parella. No, no. Quan dic compartir, dic compartir. Compartir, en general. Clar, però és que jo vaig estar més enllà. Quan estàs en un estat amorós, és que tota la vida la veus diferent. Mm-hmm. És que tot és més positiu. És que comprens coses que... Perquè quan estàs més en contacte, em repeteixo eternament, amb el cos... La que té por és la ment. I la que sempre està en alerta i cuidado, i això és un rotllo, i la queixa, i, saps? La por, la por, la por. Sí? Quan més estàs a la ment, més negativa veus la vida, més petita, més fosca. Quan vius el cor, et canvia totalment la relació amb la vida. Per fer tot allò que expliques, hi ha eines. Mm-hmm. No? Hi ha eines, i practicant aquestes eines i assumint aquestes eines i agafant-les com a hàbits, perquè al final una cosa és com el conduir, oi? Que conduïm tots i quan vam començar vam dir, ui, això és molt difícil, i no, i ara ho fem automàticament, no? Doncs això seria el mateix, no? Clar, anar integrant eines, clar, però torno a dir, no totes de cop, perquè no, hi ha persones que s'espanten, no, poquetes coses, i això, veus els beneficis... S'ha de processar. Però costa poc processar perquè és tan xulo. No, però que vull dir que les coses poquet a poquet per processar-les, integrar-les i practicar-les i després ja les has assumit, no? Després no te'n dones compte, però la teva vida és així, no? Al principi sí que has de tenir una disciplina, has de tenir, sí, doncs això, les eines molt, molt clares, però quan ja les tens integrades ja és una manera de viure. A mi el tantra m'ha ajudat molt perquè ja ho he explicat alguna altra vegada a través de... d'aquests micros, m'ha ajudat a entendre que dintre nostre hi ha una part masculina i una altra part femenina, hi ha el cervell, o sigui, hi ha dues àrees, i quan veus des de la perspectiva de la part que no ets, o sigui, la femenina, en aquest cas, la situació de l'altra, t'entendre més a respectar-lo, a donar-te aquest temps que estàs comentant, o sigui, que és fantàstic, o sigui, el parar-te, el tenir temps... i veure-ho des d'aquesta perspectiva, els homes des de la nostra part masculina i femenina i les dones des de la seva vessant femenina, però també masculina a la vegada. No? I poder a l'amor també és això, respecte, és temps, és joc, és riure i és prendre's la vida amb una filosofia una mica diferent, no, no anar tan de pressa ni... Totalment, sí. I amb valentia. La vida s'ha d'aprendre a arriscar. I arriscar vol dir deixar feines que no t'agraden, vol dir, jo què sé, agafar un avió perquè hi ha el que sigui, saps? A mi, gràcies a això, mira, jo em considero una dona molt valenta, no? Perquè no és que no tingui por, en tinc molta de por, però tinc més valentia, saps? La puc passar i m'ha donat tantes alegries, m'ha transformat tant la vida, no? Aquest poder arriscar, jo penso que això és molt important, això, apostar per la teva vida. Bueno, hem parlat de moltes coses. Ja jo tenia previst aquí preguntar-te sobre la sexualitat conscient, però jo crec que ens hem avançat en tots aquests temes davant de la teva explicació anterior. Com pot ser la vida sexual en parella perquè sigui una vida sexual tàntrica? Bueno, d'alguna manera és això, em sembla que també ho he dit una mica, és
Per exemple, posaré exemples, no? Una parella tàntrica, no? En el llit, que no té per què ser el llit, però bueno, deixarem que és... En tant, li diem el temple, no? Un espai on no hi ha mòbil, imprescindible, no hi ha cap res que ens distregui, perquè el mòbil també està fent molt mal, amb tot en general, no? La falta d'atenció, no? De presència. Estic fent el que estic fent. Per exemple, ens ficaríem... Us faríem un massatge, per exemple, un massatge molt conscient, un a l'altre, però un massatge llarg. Això no vol dir que sempre hagi de ser així, perquè també a vegades em diu, però tot això hem de fer cada vegada. No. No, però sí que, jo què sé, un dia a la setmana ens agafem tot un dematí i tot una tarda per trobar-nos. Sí? No és tant anar a tenir un sexe genital o un sexe tradicional, sinó és una trobada amb la parella. Ens fem un massatge mútuament, sí? Fem unes respiracions. Clar, que això que estic dient ha d'estar recolzat amb les quatre claus tàntriques. Les dic així amb un... Explica'ns una mica. Quatre claus són, la primera, respiració connectada. Vol dir que no hi ha pausa entre la inhalació i l'exhalació. I per la boca. Per a què per la boca? Les dues, inhalació i exhalació. Tot per la boca. Perquè t'ajuda a connectar amb el cos. Mm. Val? Perquè connectes amb els chakres del cos. La respiració per la boca és essencial. Perquè ens neix l'energia, la nostra energia vital, la que quan ens morim se'n va, diguéssim, neix en els nostres genitals. Mm-hmm. Si jo no sé respirar, aquesta energia es queda aquí baix. I és el que dèiem de l'olla a pressió. Perquè això va generant energia, però com que jo no sé respirar, va quedant allà fins que, puf, d'alguna manera l'he de treure, ja sigui tinguent relacions sí o sí amb algú. No? Aquesta desesperació que hi ha a vegades, sobretot amb el jovent, no? Que és això que dic jo, les bombetes que van por ahí en el món. Sí? On hi ha un concepte molt important és on hi ha la meva energia i el meu plaer. Si la meva energia està en els meus genitals, el meu plaer serà genital. Tot el que em perdo. Val? Per tant, respiro i el respirar de manera connectada el que faig és que aquesta energia va pujant cap al meu cos. Va pujant, va pujant. Mm-hmm. I alhora elevo l'energia. Ja no serà tan primitiu, no? El meu sexe. Val? Segons és el so. La segona clau seria el so. Que el so vol dir no parlar. Això és parlar. Però el so és un deixar anar. Perquè tenim molta tensió dins del cos. Sons, allò, sons. Ah, exacte, sonar. Sí? Uh-huh. Sonar. I no sonar exagerat, senzillament el que et surti a tu. Uh-huh. Perquè tenim això, aquesta energia que sempre vol pujar, però com que hi ha tanta tensió per el que hem dit de que anem tan ràpid a la vida, no? I tot és tan estressant, anem tancant el conducte, se'ns va tensant el cos, no? I per dintre també se'ns tanca el conducte, l'energia no pot pujar. Sí? En el moment que fas... saps? El moment que tu et deixes anar, ostres, deixes que l'energia pugi. On hi ha l'energia, hi ha el plaer. Tercer seria la presència, que també parlàvem. Estic aquí i ara. Perquè si no estic aquí ara sentint el que està passant, si estic en el cap pensant, jo notaré que em toquen. Jo notaré que, sí, estem fent alguna cosa. Però el sentir només pot succeir si estic present en el que està passant dins el meu cos, no? No en el meu cap. I, per últim, el moviment espontani. És un moviment que permeto... O sigui, no és una coreografia. El contrari d'espontani seria mecànic, que és el que sol passar. Tenim relacions sexuals molt mecàniques, molt més des del cervell. El que toca, vaig a buscar un orgasme, no? No m'importa el que estigui passant durant, sinó m'importa el resultat. Sí, l'objectiu. I l'espontani és el contrari. És, no m'importa el final, sinó estem en un moment íntim, tu i jo. Ens estem sentint, estem respirant junts, estem sonant. Clar, això canvia absolutament tota la textura de la relació. Mm-hmm. Mm? No és perquè estigui explicant les quatre claus ara? Quina pregunta era que m'heu fet? Estàvem parlant de tot el que era el tema de la vida sexual en parella. Ah, sí? Ui. No, però és molt interessant el que has dit. Sí, molt. Molt bé. Només aplicant aquestes quatre claus, només, no heu de canviar res. Només això us canviarà. Respirar. Permetre el so... El so, permetre deixar anar aquells sons que tens per ahir dintre i que surtin. Bueno, el so, deixar anar i també, d'alguna manera, el que t'agrada, no? Aquests són els que sí. Clar. Però una cosa, a veure, bueno, és que a mi, jo me'n recordo precisament de la pel·lícula aquesta de Quan Harry encontró a Sally, que és molt famosa del tema de que com finge ella el so.
de l'orgasme. Llavors, també m'agradaria més endavant parlar d'això, no? De quan se finge o no se finge, si se finge mucho o no. Mira, sí. No puc esperar-me. T'he de contestar ara. Tantra és autenticitat. Per tant, això no hi entra. No hi entra. Perquè si tu... O sigui, quina confiança tens en la teva parella si has de fingir, tant si és l'home com si és la dona, eh? Perquè jo fa anys em vaig enterar que els homes fingien orgasmes i pensava, com pot ser això? I sí, sí. Sí? Sí, sí. És la primera vegada que ho escucho. Ah, sí? Sí. No, no, doncs jo, bueno, fa molts anys que ho vaig sentir-ho i ho vaig anar preguntant i sí, sí. No? No, no, evidentment no tots, però sí, doncs fingeixen que... Pues, que sí, que han arribat. Sí, que han arribat i, i no han arribat enlloc. Però estan tips d'allò, ja, i per el mateix que les dones. Quina relació és aquesta? Si ens, solucionarem alguna cosa? A més, solucionarem alguna cosa? Si jo estic fingint i li estic donant a entendre a la meva parella que estic fantàstic, doncs ell no canviarà res. Sí. Això és com viure en una mentida, no? Sí. Totalment. Respetar-se poco, no?, a uno mismo. Respetar a un mateix i a l'altre. Totalment. I viure en una mentida. Estic fingint tota l'estona de coses que passen i realment no passen. I aquí jo m'imagino que surten moltes pors, que és destapar l'olla de les pors, de que l'altre em vegi, de que no em vegi, que m'accepti o no m'accepti, que l'accepto jo, i pors de la vida. Perquè la vida de parella pues, deuen haver-hi moltes coses, no? Que eso rime son los pensamientos de que hablaba ella, ¿no? Que claro, ahí sí, me acepta o no me acepta. Todos esos pensamientos que, claro, igual antes una meditación ayuda, ¿no? Y una buena comunicación. Claro, una buena bàsicament, comunicació. Clar. És que si no, tot es reflexa. Torno a parlar, o sigui, torno a dir, una cosa és el sexe tradicional, el sexe de aquí te pillo, aquí te mato, o sigui, igual, són dos cossos que ens refreguem i nos masturbamos juntos, o ni eso, uno se masturba con el otro y el otro no se entera, saps? Així es pot sostenir aquest tipus de vida que dius tu, de mentida, però la relació tàntrica no. La relació tàntrica és, em comunico i travesso les meves pors per comunicar-me amb tu, perquè és que si no, tot és mentida, és que es veu en el sexe, es veurà, no? Que no hi ha comunicació. Això és el que et volia dir amb lo de les mentides. Vull dir, quan les parelles tenen aquest tipus de relació, viuen en una mentida, però viuen en una mentida la seva vida, clar. No el sexe. El sexe és el reflexe de com estan vivint aquesta parella en parella, no? Jo crec que aquí, clar, com que hi ha aquest estat emocional tan important, primer es passa a través de l'enamorament i després es passa de seguida a l'odi, no? Perquè com que no està satisfet, o sigui, de tota aquesta relació, i és per això suposo que també hi ha tantes separacions avui en dia, no? Que la gent no entén tot aquest procés i no entén el com ha d'aprendre per poder pues, satisfer-se un mateix i satisfer a l'altre, no? Sí, però és que aquí ja ens anem molt lluny. Sí, mira, seria molt més ja, no? Clar, imagina't, ja només per començar, com comencem els enamoraments? Posem la nostra millor cara, no?, en l'altre i anem tapant, ui, el que creiem nosaltres que és més cutre, que és més, no?, que és que més no fos, agradarà. Que no li agradarà, saps?, que sobretot és perquè no ens agrada a nosaltres i creiem que l'altre pensarà, tot això, no?, ja comencem així. Passen el temps, passa el temps, i al cap d'un temps, clar, tu ja no pots més, no?, i comencen a sortir alguna veritat, no? Però durant aquest temps també sexualment també ha sigut mentida. O Maite, allò que tu li poses a l'altre i després veus que no era jo. Bueno, pel que projectem... Clar, és que comencem amb tot una mentida i poques parelles aguanten el trenco això de dir jo no sóc aquesta, aquest tipus de sexe, per exemple, a mi no m'agrada. No? O aguanten en una mentida molt grossa i van vivint, mal vivint. Sí. Però aquí no tindran sexe tàntric. No, en aquesta mentida no tindran. Tindran d'aquest, de refregar exacte. I prou. Però és que hi ha molt, eh? Hi ha molt, ja. Jo per això estem fent el programa, hi ha molt d'aquest. Ho veig a diari, ho veig a diari. Sí, sí. Per això m'agradaria començar per joves, perquè em penso, comencem pels joves, a veure si podem canviar una mica el substrat, no?, aquest que hi ha. Bueno, jo penso que s'hauria de fer a tots els nivells, perquè els joves perquè pugen, però la gent mitjana i la gent gran... també, perquè poden tenir una vida i una relació molt diferent, molt més rica que no pas allò de aquí te pillo, aquí te mato. Totalment, però per canviar alguna cosa hem de començar per baix. Sí, totalment d'acord. Per canviar alguna cosa, perquè, bueno, jo treballo amb un gran ventall, des de... Els meus cursos venen de 25 o menys, però 25 a 60 llargs. Vull dir que ja toco tots els temes. Però gràcies a això també he vist que
ostres, donem eines, formem-nos, responsabilitzem-nos nosaltres com a adults de la nostra pròpia sexualitat i comencem a escampar una mica. Sí, és que jo penso que si nosaltres, com a adults, ens responsabilitzem, això corre. Clar. És una imatge que va. Jo al meu fill ja no li dic que, ja no li explico altres coses. Primer que li explico, que lo normal és no explicar res. Uh-huh. No? Però li puc parlar de, o si em ve amb alguna cosa, li puc dir reconduir-lo, no? Ajudar-lo. Uh-huh. No anclar-lo en el de sempre. No? En el sexo egoísta, aquí sí que hi ha molt sexo egoísta, però no ben entès, no? En el jovent. Uh-huh. Perquè ha canviat molt la sexualitat. Sí, què va? Ha canviat l'embolcall, han canviat la... Saps? Ara es comença més jove, ara tot és més promisc, ara hi ha més, jo li dic tribus, que no sé si està ben dit, tribus sexuals, no? O com, col·lectius sexuals, no ho sé, n'hi ha tutti pleni. Però a l'hora de siguis dona-dona, home-home, és igual, totes les variables, aquella hora d'ajuntar-se els dos éssers no ha canviat. No. I aquí, no ha canviat. No ha canviat. És ràpid, inconscient, normalment és molt des de la vessant masclista, no? De l'home, diguéssim, i molt egoista. Per tant, aquí és on a mi m'agradaria, no sé, demano ajuda. A mi me gustaría, yo he visto uno de estos vídeos, bueno, uno no, alguno, de estos vídeos de sexo sentido. Sí. ¿Sexo sentido? Sexo sentido. Sí. Ya, me encanta. Y además yo se lo pasaba a todos mis sobrinos, bueno, compartirlo porque es buenísimo. Y nos lo pasamos pipa. No sé cómo está este proyecto, si estés haciendo, cuántos... Parem un momentet, perquè ara ja anem a projectes, de coses que estàs fent en concret. Fins ara hem parlat una mica com en introduint, no, el tema i presentant-lo. Ara passarem a projectes, però pararem i escoltarem una música que heu triat. Mm-hmm. L'has triat tu? M'encanta. Zas. M'encanta. És genial. Sí. Ballar-la té una vitalitat. És alegria. Aquesta dona és alegria. Sí. És per ballar-la, sí, vull dir, sí. És per sentir-la. A mi em toca el cor, aquesta cançó. Sí, sí. Doncs tenim una música que és Si je m'oublié, oublié, no? Oublié. Si le gout. Zas, d'un disc del 2015. Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Et si j'ai oublié, tu peux me secouer. Et s'il me prend l'envie de m'en aller, enferme-moi et jette la clé. Cure de rappel, dis comment je m'appelle. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Jamais j'oublie les jambes à mon cou. Si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Rappelle-moi mes rêves les plus fous. Rappelle-moi ces larmes sur mes joues. Et si j'ai oublié, j'aimais chanter. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. Oh, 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 oh.
Arriba tant, té una veu tan bonica i diu unes coses tan profundes. Sí, sí. Doncs mentre l'anàvem escoltant aquí a l'estudi, anàvem parlant amb la Maite i comentàvem que això s'hauria de portar a les escoles, als instituts, i fer-lo treballar des d'un altre àmbit. Perquè a les escoles s'està donant un sexe que és de manual, no? Los órganos sirven para eso, bueno, i tira. Sí. I les malalties, a més, des d'una manera, des d'una vessant de por. De por. No? Que si l'embarazo, que si les malalties, saps? Sí. No, que està molt bé, eh? Sí, que també s'ha de dir, però no és només això. Però que t'ensenyin a fer l'amor des d'una manera suau, respectuosa, no estic parlant de res que pugui ofendre amb ningú. Amb respecte. És des d'aquestes quatre claus que estic dient, és des de, des de prendre consciència als nois que veguin a les dones, a les noies, saps? Que els nanos sàpiguen què fer amb aquesta bomba de rellotgeria que porten entre les cames, saps? Que no saben què fer i després passa el que passa. Sí? I els nanos i els adults, eh? Sí. Però ara estem amb això. Jo sé que un dia passarà, un dia jo almenys aconseguiré fer el que vull fer, perquè tinc, si tinc alguna cosa, és allò que diuen ara, resiliència, saps? Soc molt tossuda. I ara el meu objectiu és arribar a les escoles, tinc un projecte per ensenyar als docents, perquè penso que de classe a classe tardarem més. En canvi, si s'instaura una tutoria... Si fas el col·lectiu... Clar, imagina't, clar, no? Arribaràs abans... Que ja facin una tutoria de tot, de les seves tutories, però que a més hi hagi un punt que puguin parlar de sexe amb el seu tutor. I que aquesta persona tingui una coneixements, formació. Una formació d'aquest altre tipus de sexe. Doncs des d'aquí ho llancem. Si ens està escoltant gent que sigui capaç i estigui en el lloc adequat perquè això pugui rutllar, doncs avanti, perquè ens ajudaria molt i canviaria la vida de molta gent. I un tema molt, molt vital, en el que tothom estem implicats. Sí. D'una manera o d'una altra, tothom tenim aquesta història. Vull dir que ens toca a tots. Seria vital, ens toca a tots. Grans, petits, mitjans, a tots. Per tant, és una cosa que realment és important des del col·lectiu d'ensenyants. Vull dir que la gent es formi en aquest àmbit i això després revertirà a la societat. I hi ha molts nanos que també tenen ganes de... És maco, això. Perquè molt maco. Hi ha molts nanos que, bueno, a mi es posen en contacte amb mi per WhatsApp o així de... Ostres, hi ha alguna cosa més. Em pots ensenyar alguna cosa més? No? I és maco veure que sí, que ja comença a haver-hi... Hi ha un sector, no?, de jovent que bueno, comencen a conèixer que hi ha alguna cosa més i em demanen informació. Gràcies a aquest canal o a altres professionals, eh? I aquest canal és fantàstic, ens ho vam passar pipa fent-lo, a més, penso que és molt innovador, no?, la manera de fer-ho, perquè és a través de Skype, un noi està a Canàries, l'altre a Madrid i l'altre, la Lia, està bueno, a Manresa. A mi el formato m'encanta, eh? M'encanta, sí. Lo encuentro así como muy actual. Sí. On ho trobarien? Si a YouTube. Sí, però què han de buscar la gent? S-X-O, sexo, sentido. Ja està, hi entren. S-X-O, o sea, sí. S-X-O, sexo, sentido. O sigui, és sexo, sentido, ja està. Sense la E. Ah, exacte. I després, si ja tenen més de 25, un altre canal que tinc, que és Vivir desde dentro, o Maite Domènech Riera, i et sortiran els dos. Però aquest de nanos, ostres, el que passa que és això, t'ho pagues de la butxaca i tal, i jo pensava que era més barat, això. L'has pagat tu? Sí, sí, ho he pagat tot jo. I clar, dic, ostres, i tothom, la segona temporada, dic, bueno, ja veurem, no? Quan baixin els calés del cel, que baixaran un dia, ho farem. Bueno, clar, perquè ara hi ha unes noves formes, no?, de que això pugui, no sé, el crowdfunding, sí. Sí, havíem dit de fer-ho, però ara estic amb altres projectes, paro una mica,
ara a mi em vindria molt bé que vingués, algú i em digués, mira, tens, jo què sé, 7.000 euros i amb aquests torna a fer la segona temporada. Perquè, clar, per donar-los alguna cosa als nanos, pel càsting, és que, clar, ha sigut una feinada. Clar. A més, ens ha ajudat un amic meu, que és en David Victori, que és director de cine, bueno, ha fet la pel·lícula El Pacto ara fa poc, i ara està fent No mataràs, amb Mario Casas. I aquest és el que em va donar la idea i aquest és el que em va ajudar. Per això és tan innovador, saps? I ell està disposat a fer la segona temporada, també, de donar-nos un cop de mà. O sigui que hi ha algú? Sí, sí, aquí ho llancem, que és un tema que en principi sembla que no, però sí, sí, sí. A veure si algú entomés aquest tema i seria molt interessant. I ja hi ha material on poder treballar. Sí, sí, sí. No. Hi ha material. Material en tenim molt. I tu que t'ofereixes, no?, per fer de tutora en un col·lectiu de mestres? D'ensenyants? De tutora, bueno, de formar, sí, de home, sí, m'encantaria formar professors. Ja ho faig d'alguna manera perquè sempre hi ha professors que venen als meus cursos, no? Sí, però això és perquè ells volen, de forma personal, que és molt diferent. Però fer un format curt, no? No cal que sigui molt llarg, però les quatre nocions i que els nens puguin anar allà i se sentin escoltats i amb respostes vàlides, saps? Que els ajudi a créixer com a persones, ostres, em sembla que és supernecessari, perquè és que si canvia això... Com has dit tu, tot ens toca a tothom. És que naixem, torno a dir, és que és el més essencial nostre. És el més intrínsec nostre. Sí, sí, sí. Si comencem a canviar, això canvia tota la societat. Sí, sí, jo penso que sí. Perquè que són persones molt més relaxades, molt més, doncs, molt més sàvies. Ha sigut un plaer que vinguessis amoroses. I expliquis tot això, perquè és necessari. Sí, és com fer una neteja general, no? Dels baixos, sí, per arribar als altos. Exacte. Molt bé, molt bé. Seria una cosa així, no? Doncs trobo que és molt, molt, molt interessant el que ens has explicat des de la vessant del tantra. Perquè altres vegades havíem vingut aquí a Dones, no, però a Mediterrània, l'altre programa que fem, i havíem parlat del tantra, però havíem parlat del tantra d'una forma explicant-lo molt general, no? I avui penso que hem arribat a l'arrel, saps? Allò, al fons, i donant eines perquè realment la gent pugui accedir d'una forma molt planera, no? I això és essencial. Perquè cal complicar-se la vida? És que anem a facilitar-la. El tantra està a terra, o sigui, no està a la ment. Ah, aquí. És que el tantra no es pot explicar intel·lectualment. Ni més amunt. No. Bueno, jo sempre dic que faig tantra a la catalana o tantra... els meus amics em diuen tantra d'Espardenya, no? Com molt... no sé, normal, perquè som així, no? No sé, per què complicar-nos? I el tantra és experimentar-ho. Pues m'ha encantat tot el que has explicat i com ho has explicat, perquè realment ha sigut de les vegades que jo, i he anat a uns quants, l'he viscut com més proper, saps? Més proper i més factible i realitzable, saps? Practicar. Jo soc de Ripoll, ja t'ho dic, jo soc de Ripoll. Sí, sí. Bona gent, eh? Bona gent, Ripoll. Explica'ns el projecte de l'Escola Internacional de Tantra que tens previst a Perú, perquè també tens... No tinc previst, no, que ja hi és. Ja hi és, imagina. Ja està implantat. Sí, sí, o sigui, també hi ha gent que està molt interessada a Latinoamèrica i llavors sí. Aquest programa també... Sí. Se'ns escolta des de Colòmbia, era, no? Sí, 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 ens vam trucar un dia des de Colòmbia, sí, sí, sí que ens estaven escoltant. Pues moltes gràcies. Hi ha molt interès, a mi també em truquen molt, amb aquest canal que dic de Vivir des de Dentro, bueno, i ho sé que sentit també, em truquen persones això de Llatinoamèrica, però, bueno, i gràcies a això també estic fent un curs online a una universitat de Mèxic sobre sexe conscient. I ara he creat l'Escola Internacional de Tantra enmig de la selva de Perú. Uau! Enmig de la selva. És un lloc... No, el Parque Nacional de Manu, que està al sud, al costat de... Bueno, al costat de 6 hores, 7 hores de Cusco. Casualitats de la vida que m'han portat cap allà, aquestes casualitats que no són casualitats, que ja ho sabem, i aquí és on et dic arriscar, no? Perquè un altre diu, sí, home... I allà enmig de la selva. És que només arribar a la selva dius, mare de Déu, no m'ho hagués dit mai, que m'encanta la vida, clar. La vida. Imagina't, no? Allò sí que toques els ancestres, no? Allò sí que dius, però què estem fent en el món? Què estem fent? Què estem fent en el món? Però si això és el més simple, això és la vida. I poder fer, a més, tot això que t'explico de tantra, allà, amb la natura... Que, de fet, aquesta gent que viu allà...
segur que estan molt connectats ja i que ho viuen d'una manera molt diferent de la com la vivim nosaltres, no? Totalment. Aquesta parafernàlia que s'ha creat del sexe i que és irreal, no? Mm-hmm. Perquè així ens va. Així ens va. El passa que la gent, almenys estic parlant de la selva, eh? Uh-huh. No en general, o sigui, els que jo conec... Ja no cal que els expliquis massa cosa, eh? Perquè sí, estan tan, amb el cor obert, estan formant part tant de la terra que la informació ja la reben de la mateixa terra. Clar, sí, sí. O sigui, a mi hi havia un noi allà que sempre em deia, diu, li dic, què fes aquí, no? Érem quatre gats allà, eh? Els que viuen allà. No, un ratito hablando, platicando con el río. I dius, bueno... Saps? Clar, tu que vens de la locura total, jo cap d'uns dies quasi que parlava jo, saps? Perquè, clar, és que no hi ha... S'encomana. És que no hi ha res més a fer, és connexió... És que no hi ha... En sèrio, estàs absorbida totalment per aquella selva, i a més això, doncs meditem amb el riu, fem les respiracions amb les palmeres, és que tot és... Bueno, creix exponencialment allà l'energia, el poquet que fas... Jo recordo aquest curs que vaig fer passat, que a més ho fem en un temple molt maco, així rodó, així enlairat, ben bé al mig de la selva, eh? I jo pensava, però és que feia és que no, o sigui, saps el que fas? O fas algo i tothom amb unes catarsis pensava, però si jo no faig res, però què és això? Com pot ser? I clar, vaig pensar, ah, clar, calla, que estàs a la selva. Clar, és que clar, és donde nació todo, donde va començar tot, no? La natura absoluta. Clar, i allò et recolza per fer grans transformacions. I sí, doncs ara hi torno a l'abril, torno allà a fer un altre curs i a muntar l'escola. Sí? Parlant dels teus projectes. L'escola no et pensis que és gran, és un bungalow. Clar, és que allà les estructures són així, he fet un bungalow rodó i allà estic. Digues, que parlis de on et poden trobar nous cursos, nous projectes. maitedomenech.com. I en aquí ja hi trobeu tota la doncs xarxa. Igual que ha parlat aquí, parlen els vídeos, és superclara, superconcisa i va allò molt agradable d'escoltar, vull dir que la promocionem que entreu i que us ho mireu perquè mereix la pena. Pues moltes gràcies. No, a tu, que ho fas. Clar. Que bé, jo m'ho passo molt bé. Possible, clar. Sí. Bueno, i ara passaríem a la tanda de petites preguntes. Petites preguntes. Clar, ja m'agradaria estar aquí 3 hores i 4 hores, però clar, el temps és just. Bueno, clar, és que hem parlat només d'una pinzelladeta del tantra, imagina't. Però bueno, ha sigut un tema que és com molt viscut per tothom, no? Mm-hmm. I bàsic, no? Com el de la sexualitat. Mm-hmm. Ara el que ens agradaria és de conèixer-te una mica més des del punt de vista personal. Hem parlat... una mica el que és el tantra, el que és la filosofia, com ho fas, com ho entens, com ho expliques, on et poden trobar. I ara com a persona, com a dona, sobretot és un programa de dones, pues, bueno, que avui era més... dones i homes. Ara. Sí, sí, val. Sí, avui. Energia masculina i femenina. Sí. Sí, sí, sí. La primera pregunta era pensar o sentir? Sentir. En majúscules. Durant tota l'estona el problema de pensar molt, i la veritat és que sentir és el que tenim que començar a aprendre. Mm-hmm. Faldilla o pantalons? Hivern pantaló o estiu faldilla? De les dues maneres. On et trobes més bé? A la muntanya, a prop del mar o a la muntanya? Sempre he sigut molt, molt, molt de muntanya. Ara estic visquent a Sant Vicenç de Montalt i m'encanta. Un rato de cada. Molt bé. T'agrada cantar? M'apassiona. Canto molt. Sí, la música que ens has portat avui ha estat preciosa. I tinc un petit... Bueno, som tres que cantem així a casa, perquè ja tenim una edat i no volem anar por ahí. I ens estem a casa i cantem els dijous i ens ho passem pipa. Perfecte. Ets més aviat fredolica o calorosa? El ser de Ripoll era bastant calorosa. El ser ara de Sant Vicenç m'he tornat fredolica. Maresme. T'agrada fer la migdiada? Absolutament. No me'n salto ni una. I la cuina? No. No. Llavors no et pregunto res de la cuina. Tinc una amiga que em diu que no tinc sentit comú per la cuina. I és realment així. No tinc ni idea.
Jo no sé per què les dones, de vegades, quan volen convèncer l'home de que sigui un bon cuiner, sempre li diuen que no saben cuinar i és ell el que té que començar a provar. No. És que per defecte, sí, sí. Carlos, es considera que totes les dones hem de saber cuinar. Sí, sí, i no és així. No, jo faig massatges. I al principi l'home s'equivoca, però després cada cop ho va fent més bé. Perquè no ha practicat. I potser és per això que hi ha tants xefs i tant. Sí, és curiós. A mi no, o sigui, no. Jo dic que conquisto els homes a través de massatges, no de l'estómago. Està bé. Dolç o salat? De tot. No tinc pausa amb això. Amb qui no t'aniries a sopar mai? Ui, amb algú violent. No, no sé. Bueno, ara te'n podria dir uns quants, però prefereixo no dir-ho. D'ara, actualment. I el bricolatge, t'agrada el bricolatge? Pues sí, sóc bona. No és que m'agradi molt, ho he fet per supervivència, però jo m'he fet una casa literalment. Tota. Tota. No he penjat un quadre, no he fet la paret del quadre. Ostres. Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do. Això són paraules majors, això no és bricolatge. Una casa de pagès. Sí, això ja és... Són paraules majors. Què et produeix més satisfacció, el donar o el rebre? Sempre havia sigut el donar, ara estic aprenent a rebre. Ara sí, de cas passarem a la Sali perquè s'està... No, ja pots continuar. S'està sentint ja la música de tancada, que és la de roba estesa. Som en lluita, les dones, i es va sentint per de fons. Bueno, ja tindrem una altra oportunitat per conèixer-te una miqueta més a fons. Moltíssimes gràcies. Sí, sí. Encantada. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Maite. L'he disfrutat moltíssim. Jo també. Ha sigut un programa molt d'arribar. D'arribar amb eines pràctiques. Al cor. Moltes gràcies, Maite. Moltes gràcies, Carlos. Moltes gràcies, Rima, per tot el que prepareu i feu. I a Sali, per estar aquí. Al David, per tenir-lo al so, i a tothom, amics, coneguts i passavolants que ens escolten, doncs moltes gràcies per ser-hi. Fins la setmana que ve. Gràcies. Som mans fredes per fort, som la veu de la revolta, nietes de la por i el dol, doncs ens mantindrem alçades, ja no ens veurem de genoll. Protesta.